Hola, molt bon dia. Nou expedient de regulació d'ocupació de Ficosa. L'empresa suspendrà el contracte fins al 31 de desembre a 227 treballadors que treballen en la producció de components per a cotxes elèctrics pel retard en un d'aquests components. Els expliquem de seguida, abans altres titulars. El Servei de Joventut estrena nova pàgina web pròpia per difondre totes les activitats. La pàgina vol fomentar l'accés a la informació i la participació dels nois i noies de la ciutat. Manuel Medina és el nou president de l'Associació de Veïns de Can Anglada. Ocuparà el càrrec durant els propers 4 anys en substitució de Felipe Arenas. El grup musical Fuego de Cobertura de Rubí fa el rap de l'escola Can Montlló. El tema posa música i paraules a la lluita de les mares i pares del centre per evitar-ne el tancament. El tercer expedient de regulació d'ocupació de suspensió de Ficosa ja és oficial. Afecta 227 persones de Ficosa Electrònics, a qui se'ls suspendrà el contracte des d'ara i fins al 31 de desembre. L'empresa justifica la mesura per un retard en la producció d'un component per a cotxes elèctrics que suposa un descens de la facturació del 34% i de la producció del 26%. Les 120 persones que pertanyen a l'àrea d'automoció no es veuran afectades perquè la càrrega de feina és suficient per mantenir els llocs de treball, diuen. Els sindicats afirmen que la decisió significa traslladar els costos salarials de l'empresa al conjunt de la societat, perquè aquests treballadors fan créixer les llistes de l'atur. S'obre ara un període de consultes de 15 dies i s'han programat 4 reunions, però les xifres, creuen els treballadors, no variaran. El sindicat CGT qualifica aquest tercer ERO de suspensió com a improcedent. Recorden que al desembre es van produir a més un expedient d'extinció on es va ajustar la plantilla a les necessitats productives, calculades a la baixa i en el pitjor escenari possible. En total, amb aquests 4 ERO's, han perdut la feina mig miler de treballadors i treballadores. Per això, la formació sindical demanarà la retirada d'aquest darrer ERO durant el període de consultes. Despertar consciències davant les retallades, la corrupció i les injustícies socials actuals. Això busca la nova organització de Iaios Flautes, sorgida a Terrassa, un moviment de lluita que ja funciona a Barcelona i altres poblacions de l'Estat i que ara arriba a la nostra ciutat. De moment ja han participat en l'ocupació de 2 bancs. Terrassa disposa d'una organització local dels anomenats Iaioflautes, un grup de ciutadans entrats ja en la tercera edat que donen suport a tot tipus d'accions per reivindicar la qualitat de vida i l'estat del benestar. Una vintena de persones en plena jubilació s'han constituït en un moviment terrassenc de lluita, com ja s'ha fet a Barcelona i d'altres ciutats catalanes i de la resta d'Espanya. Els Iaioflautes donen suport a un ampli ventall d'entitats que van des dels que s'oposen a la retallada de sanitàries i educatives fins a la plataforma d'hipotecats. Nosaltres fem coses apoyant-nos altres grups socials, que qualsevol cosa que n'hi hagi, si es demanen l'apoi o una cobertura nostra, nosaltres anirem, perquè tot el que sigui una acció social, tot el que sigui demanar coses per a la ciutadania que siguin lògiques, no? que sigui demanar que es respectin l'estat de benestar, tot això, ho faci qui ho faci, també és cosa nostra. Els Iaioflautes, que a Terrassa ja han participat en l'ocupació de 2 entitats bancàries, reivindiquen les mateixes oportunitats socials per als seus fills i, sobretot, pels seus nets. L'organització fa una crida a la unificació de causes per a una societat millor i defensen les seves accions o entre maliadures, com ells les defineixen, com a vehicle per despertar consciències ciutadanes en contra de l'actual situació de desencant i indignació. Els Iaioflautes es van donar a conèixer a Barcelona amb l'ocupació de la borsa i a Madrid per una protesta a la seu de Bankia. També van donar suport als indignats del 15M.
Europa ha dit que els desnonaments són il·legals i que la llei hipotecària espanyola vulnera els drets dels consumidors. És una sentència històrica que la plataforma d'afectats per la hipoteca està utilitzant perquè els jutges suspenguin els procediments. Aquest dimecres l'entitat ho ha explicat a un centenar de persones al Centre Cívic Francesc Macià, on tenen la seva seu. Han hagut de passar 20 anys perquè ara la normativa europea marqui en una sentència el procediment correcte de la llei hipotecària espanyola per garantir els drets dels consumidors. El servei jurídic de la plataforma d'afectats per la hipoteca considera il·legals els desnonaments arran d'aquesta sentència d'Europa que diu que la normativa espanyola no defensa el dret dels consumidors. Des de l'any 95 estem en un procediment executiu contra llei. Aleshores és il·legal. És il·legal, a més, no només perquè vagi en contra d'aquesta directiva, que és una norma superior a les espanyoles, sinó perquè atenta als drets de defensa dels consumidors. Per tant, atenta a un dret fonamental. S'està violant el dret fonamental a la defensa i a la tutela judicial efectiva. Nosaltres entenem que els jutges ara sí tenen una eina. Políticament s'està utilitzant d'una altra manera. Això ho hem de debatre al Congrés a veure com acaba. Un centenar de persones han assistit aquest dimecres al Centre Cívic Francesc Macià en una xerrada de la plataforma d'afectats per la hipoteca per tractar sobre la recent sentència europea que condemna la llei hipotecària espanyola. La iniciativa ha sorgit en una de les assemblees periòdiques de l'entitat per l'interès dels afectats per la sentència i la seva repercussió en els desnonaments espanyols. La plataforma, que calcula hi hauran uns 50.000 llançaments, diu que la llei europea posa en mans dels jutges la resolució de molts casos. Per això presenten centenars d'escrits demanant la nul·litat o la suspensió dels procediments, amb la qual cosa vaticinen un imminent terratrèmol judicial. L'Ajuntament de Terrassa ha creat nova pàgina web pel Servei de Joventut, un espai amb tota la informació adreçada als joves de la ciutat, un portal on poden trobar totes les activitats destinades a aquest col·lectiu. El Servei de Joventut estrena pàgina web, un aplicatiu net, clar i intuïtiu on és fàcil arribar a tota la informació que és d'interès per a qualsevol noi o noia de la ciutat. Diuen els responsables que no ha estat fàcil ordenar i classificar totes les activitats que s'ofereixen, perquè són moltes i diverses. Aquesta web s'inscriu una mica dins de lo que és un dels imperatius que teníem amb el pla de mandat, que és potenciar l'accés a la informació i la participació de la gent jove de la ciutat. Té 6 apartats. A inici es poden trobar notícies, l'agenda i destacats, i a peu de pàgina 4 ítems més sobre la Casa Bauman, el taulell d'anuncis on es poden penjar online ofertes i serveis per a professionals que treballen amb joves, documents específics com el pla de joventut i la forma de contactar amb el Servei de Joventut a través del correu electrònic, per telèfon o demanant hora presencial. Al segon apartat, Oficina Jove, hi ha tota la informació sobre formació i treball, viatges, associacions, habitatge, mobilitat internacional i participació. Districte Jove és el tercer punt, figura el projecte i la programació en general o per equipaments. A creació artística, totes les dades sobre Bauman Lab, books d'assaig i grafits. A lleure figuren les activitats que s'ofereixen durant el curs i de cara a les vacances, al pla de formació, documents i normatives. També hi ha un espai per a les entitats i un directori específic per a elles amb un codi d'accés. La pàgina web pròpia de Joventut ajudarà a difondre les activitats del servei a través dels mitjans digitals i suposarà un estalvi, diuen, perquè s'imprimiran menys programes de mà. Tota la informació arriba també al Facebook. L'Associació de Veïns de Can Anglada té nou president. Es tracta de Manuel Medina, que substitueix Felipe Arenas al capdavant de l'entitat. Entre les demandes que la nova Junta farà a l'Ajuntament està el pas de la línia d'autobusos de l'hospital, la reparació de la piscina municipal i la rehabilitació integral del barri. Manuel Medina és el nou president de l'Associació de Veïns de Can Anglada. Ocuparà el càrrec en substitució de Felipe Arenas durant els propers 4 anys. L'elecció de la nova junta es va fer el passat 22 de març en una assemblea general de socis. Medina va entrar en contacte amb l'associació per un problema a la seva comunitat de veïns. Des de llavors ha col·laborat amb l'entitat. Per la seva part, Arenas és ara el vocal de l'associació i també el representant a la coordinadora del districte segon. Entre els reptes més immediats del nou president està reclamar el pas de la línia H de l'autobús de pujada per Can Anglada
privada i la reparació de la piscina del barri perquè doni servei a tot el districte i ajudi a millorar la relació entre els joves. A mig termini, la nova Junta vol consensuar amb les administracions un projecte de rehabilitació integral del barri. Pues este proyecto de futuro es una rehabilitación del barrio que se cumpla en plan de esponjamiento en toda su plenitud, que sabemos que es difícil por la crisis económica actual, pero yo creo que hay que impulsar el proyecto y hay que finalizarlo. Hay que impulsar los comercios, tanto el autóctono y el inmigrante, para tener una diversidad de comercios e impulsarlos a la ciudad, para que la gente le atraiga a venir a Can Anglada a comprar. Medina valora la feina feta en el marc del Pla de Barris, però reclama més millores en un barri amb un 85% d'immigració i on la diversitat és difícil de gestionar. Mejorar siempre es bueno. Y lo que hay que impulsar es la mejora pues, de todo, de la convivencia en las comunidades de vecinos, en las plazas, que también es importante la convivencia entre los vecinos y en el espacio público y el respeto y el civismo de todos. Y los derechos y las obligaciones para todos los vecinos del barrio. Els membres de la nova Junta de l'Associació de Veïns de Can Anglada esperen poder reunir-se aviat amb els responsables municipals per exposar-los les seves demandes. La població tendeix a escampar-se pel territori. La ciutat veu alterada de manera radical la seva forma i sorgeixen nous problemes que requereixen una nova forma de governar el territori. Això ha passat al Vallès i ha estat el tema de recerca d'un dels principals urbanistes italians contemporanis, Francesco Indovina. El geògraf Oriol Nelo ha publicat un llibre que analitza la seva obra i trajectòria i ha estat l'excusa per convocar una conferència a l'Ateneu Candela titulada «La urbanització s'escampa, com la governem?». El propi Nelo, l'arquitecte Pere Muntanya i l'activista ecologista Matías Serracant hi han participat. Es tracta de la tercera sessió formativa del curs «Espais crítics, aportacions conceptuals per a l'anàlisi crítica de la societat des d'una perspectiva espacial». On discutir sobre la nació del territori. No? I també, havent escoltat que deia que ha tingut també no? la tarda d'Oriol, com s'hauria de fer aquí, a Carles de Peroni. L'escola Can Montlló no rendeix i continua lluitant per seguir funcionant el proper curs. Una de les seves últimes accions ha estat posar lletra i música a la seva lluita a través d'una cançó de rap d'un grup de Rubí. En tan sols dos dies, 10.000 persones van veure el vídeo al YouTube. Miles de personas se han echado hoy a las calles en defensa de la educación pública. Creiem en aquest projecte. No volem que... L'efecte Can Montlló és el títol de la cançó a ritme de rap del grup de Rubí Fuego de Cobertura. El tema posa música i paraules a la lluita que les mares i pares de l'escola Can Montlló estan duent a terme en les darreres setmanes per evitar-ne el seu tancament. El vídeo es pot veure a la xarxa social Facebook i també al YouTube. Inicialment, la cançó tenia l'objectiu de difondre's només entre els contactes de la comunitat educativa de l'escola Can Montlló. Tanmateix, les previsions inicials dels seus realitzadors es van superar amb escreix fins al punt que el vídeo musical va aconseguir tenir més de 10.000 visualitzacions en només dos dies. Recordem que l'escola Can Montlló té previst desaparèixer a finals de curs, al mes de juny, per la decisió del Departament d'Ensenyament. Els responsables de la Generalitat argumenten motius demogràfics per tancar l'escola. Els alumnes del centre escolar s'hauran de reubicar a l'escola Roser Capdevila. En Terrassa, Colegio Can Montlló, dicen que tomarán medidas en contra de mi decisión. Manifestaciones, acciones públicas, me río de sus súplicas por una educación. Por eso dimisión, pedimos dimisión, que los responsables presenten dimisión. A la escuela pública no le pongas precio, no quiero vivir en un país de necios. Recortan en educación y cierran nuestra escuela, un proyecto innovador... Va canviar les botes de futbol per les sabatilles de córrer. El canvi li va agradar i a sobre se li dona bé. En només 3 anys, Pol Solanelles s'ha proclamat campió de Catalunya júnior en pista coberta en la prova de 800 metres llisos i també ha estat bronze en el Campionat d'Espanya. Avui coneixem més a fons aquest jove atleta de Viladecavalls.
Després de 8 anys jugant a futbol fins als 15, va decidir penjar les botes perquè no s'ho passava bé i va apostar per l'atletisme. Li agradava córrer, sobretot per muntanya, fins que va decidir provar la pista. Fa només 3 anys que s'hi dedica, sent aquesta temporada la de la seva consagració. Pol Solanelles, corredor de la Unió Atlètica Terrassa de 18 anys, s'ha proclamat campió de Catalunya Júnior en pista coberta en la prova de 800 metres llisos i fa unes setmanes, a la mateixa distància i categoria, es va penjar la medalla de bronze en el Campionat d'Espanya de Màlaga. Quin és el secret de la seva ràpida progressió? El principal és sacrifici, dedicació i esforç. El que passa és que quan fas una cosa que t'agrada, el sacrifici no mai se'n va. No volem cridar el mal temps, però de moment aquests 3 anys per mi han sigut tota l'estona progressió, mai més tancat, i segurament arribarà el moment en què m'estanqui una mica. El que passa és que esperem que tardi molt a arribar i que pugui seguir progressant. I un dels principals culpables de la bona trajectòria d'en Pol és el seu entrenador, Domingo López, el responsable de fons i mig fons del CAR de Sant Cugat i tot un veterà en el món de l'atletisme, entrena des d'aquesta temporada el corredor de la UAT. Assegura que en Pol té unes condicions innates per l'atletisme i que té molt marge de millora en el futur. Té unes condicions basals i tipològiques molt importants, això. Quan em van demanar d'entrenar-lo vaig veure que el que li faltava era potser una mica de potència, no? Hem treballat bastant al gimnàs, però sobretot tenim de treballar tàcticament. Els encontres que té de fer en la lliga li vendran molt bé, els encontres que farem també abans del Campionat d'Espanya li donaran també una experiència, no? Per competir i estar al màxim nivell. El proper repte d'aquest atleta de Viladecavalls és aconseguir en el Campionat d'Espanya a l'aire lliure la mínima que exigeix la federació per poder anar a l'europeu que tindrà lloc al juliol a la ciutat italiana de Rieti. Fent podi tindria plaça assegurada. Més endavant, en Pol vol apostar pels 1.500, una de les proves que més èxit i medalles han donat a l'atletisme català i espanyol. I en futbol parlem ara de la Federació Catalana de Futbol, que celebrarà una jornada de futbol femení el pròxim 1 de maig. A més, 4 jugadors del Terrassa jugaran aquesta nit l'amistós entre la selecció catalana amateur de futbol i el Viladecans. La selecció catalana amateur de futbol afrontarà aquesta nit un nou amistós dins la seva preparació per la fase final de la Copa de les Regions UEFA que disputarà el juny. El combinat de Toni Almendros disputarà un partit davant el Viladecans de la primera catalana. A la llista, formada per 23 jugadors, han entrat 4 integrants del Terrassa. Els defenses, Mario Victorio i Fran Grima, el migcampista Joan Roig i el davanter Carles Montoro. Junt amb Figueres i Gavà, el Terrassa és el club que aporta més jugadors a aquesta convocatòria. D'altra banda, la Federació Catalana de Futbol ha comunicat que el proper 1 de maig se celebrarà una jornada de futbol femení organitzada de manera simultània per les 14 delegacions de la federació. L'Estadi Olímpic és un dels camps escollits per aquesta trobada. Aquesta jornada neix amb l'objectiu de promocionar el futbol femení entre totes les noies d'entre 6 i 16 anys que no són practicants habituals d'aquest esport. Alhora també té la intenció de ser un punt de trobada per totes aquelles jugadores que formen part d'algun club i que vulguin gaudir d'una jornada de perfeccionament. A més de competir, els carboners de Terrassa fan tota una tasca de difusió del rugbi a la ciutat. Els darrers en apropar-se a aquest esport han estat els alumnes de l'Escola Especial L'Eure. I és que des d'aquest centre educatiu han vist que el rugbi pot ser una bona eina per al desenvolupament dels joves. Un dels objectius del club de rugbi carboners, a banda de competir amb els seus equips masculins i femenins, és donar a conèixer aquest esport a la ciutat. Ho fa amb activitats a les escoles perquè els més joves s'hi puguin familiaritzar aviat. Aquest dijous, els que han rebut les lliçons de rugbi han estat els nois dels PQPIs de l'Escola Especial L'Eure. Ho han fet a les instal·lacions de Can Jofresa. Són alumnes que no han aconseguit el graduat en ESO i cursen una titulació que els permeti acreditar un mínim de formació. Diversos jugadors del club els han explicat amb detall què és una melé, com es realitza un servei de toc o de quina manera s'ha de fer un placatge per tal de no fer mal al contrari. El Departament d'Educació Física de L'Eure ha estat qui s'ha interessat en aquesta activitat, considerant que el rugbi té molts elements que poden ajudar al desenvolupament dels nois. El rugbi crec que és molt interessant perquè és un esport primer d'equip que treballa molt amb els valors humans, de companyerisme, de cooperació, de respecte a l'adversari, mantenir el tercer temps. Vull dir, és fantàstic en aquest sentit, no? I aquests nois i noies els hi va molt bé
per treballar en equip, per tenir empatia respecte a l'altre, no només amb el teu company d'equip, sinó amb els companys que venen i juguen amb tu d'un equip adversari. Jo crec que els està agradant molt, i estan molt contents, molt predisposats. I a veure, sí que hi ha algun que al principi, bueno, és un esport de contacte, no? Llavors sí que... Però si ho fas fluixet i els expliques diferent, els acaba agradant. La classe magistral de rugbi ha acabat amb un partidet en el que hi han participat la 70ena d'alumnes de l'Escola Leura. L'escriptor valencià Josep Lluís Roig ha presentat aquest dimecres el seu nou llibre, Un boxejador entre la boira. L'acte de presentació s'ha fet al local d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals i ha anat a càrrec de Jaume Olet. Un boxejador entre la boira va ser l'obra guanyadora de la 10ª edició del Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia. El poeta Josep Lluís Roig, de 46 anys, recopila un seguit de versos en aquest llibre publicat per Pagès Editors. Amb un extens currículum pel que fa a les obres publicades, tant en poesia com en narrativa i teatre, Roig reflecteix el desassossec de l'individu, el sofriment interior, la sensació de cansament i la pèrdua de seny. Ser inconscient, no? Tu vas escrivint i conforme vas escrivint també va evolucionant allò. Com a mínim en el plano personal, vull dir... La sala Àngel Casanovas del Centre Excursionista de Terrassa acull aquests dies l'exposició Bon dia matiners, una mostra que recull fotografies de la Mola de Sant Llorenç en diferents moments del matí. Les instantànies han estat fetes al llarg del 2012 per un grup d'excursionistes que matinaven per pujar al cim de la muntanya Vallesana. Després les penjaven al mur que el set té al Facebook. Marxem amb imatges d'aquesta exposició inaugurada aquest dimecres al vespre. Tenen més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que passin una bona tarda.